El que em va portar a fer aquest curs és que sempre m'ha agradat molt passar estones amb els nens petits. Jo veia això com una relació doble, de jo poder ensenyar-los totes les coses que m'han ensenyat en el curs i jo poder aprendre d'ells. El que m'emporta del curs, primer de tot, són molt bones amistats. Després també he après molt tant dels seus punts de vista com dels diferents punts de vista dels professors que hem tingut. M'han ensenyat a solucionar situacions en les que ni pensava que em podria trobar com a monitora. I una de les coses que jo trobo més importants és que m'han fet guanyar confiança i seguretat i m'han fet sentir capacitada de poder ser monitora en el futur. El que li diria a una persona que vulgui iniciar el curs és que ho faci, que sens dubte. Aprens molt, acabes adquirint molts nous coneixements que pots utilitzar el dia a dia i m'han fet veure coses de manera diferent. Soc monitora i soc crítica.